Hello there. Hello, welcome back to We are- Desert Mills. We are here, Ter Valley 2000, and we are here with Mark, a friend from New Zealand, and we are going to do the tour of Volta 2000. Bon dia, gent. Què tal? Avui una mica de Vallter. La idea és fer la volteta fent amb tots els trics de Matèxic, de la dona, de cibers, vestiment cada fajol i a dinar a casa, no? Mirant aquestes increïbles nevades que tenim neu aquí, però bueno, Primer per vendre. fins l'any que ve. Ja veus. Pista de trineus. Ja veus. Ojo la senyal. Aquest pal deu fer com 3 metres i a l'estiu passes caminant per sota. Imagina't com està el pati. Quina locura, no? Flipes. Net de ventet. Surt el sol. Ja començarem a suar com uns cerdos. Avui farà dia de repetir les llagues. Com Déu jo sense els esparadraps de les llagues. Veuràs tu. How is it going, Mark? How are you? I'm fine. Here with the sunshine. I was sliding Oh, valley. fucking shit, sliding on Yeah. the hard snow. I Man, know it's a very big hit. Hòstia! Això... Eh? No m'ho esperava, això. sense neu. Que estigui així esperant. Home, aquí li toca el sos cara Ua, sud. loco. Mira el Canigó, Hòstia, el Canigó. Me molaria molt fer-lo amb esquís, tio. Aquest any. Eh? Aquest any sí tornaré a fer-lo. Corrent. Sí. Woman's Peak. Primer cimet del dia. Al fons tenim els baciders, vestiments, de fajol, i aquí baix tenim la furgoneta. Let's rock! Aquest plató tornant corrent del Canigó es fa etern. Dius, la punta no s'acaba mai. Era la baixadeta del dia. Let's go! Neu dura, bueno, com la taula del menjador de casa. Anem fins allà baix.
d'ahir, perquè ara deu estar dur com un ossi encara. Cresta del Bastiments. Només ens queda pujar fins aquí dalt. Allà al fons es veu la creu, no sé si es veurà l'imatge, però el pic de Bastiments és aquí dalt. I ja tindrem el tercer cim del dia. Per cert, amb aquest neozelandès és el que me'n vaig a fer el Mont Blanc a l'agost. Moltes ganes de pujar al Mont Blanc, Pic de Bastiments, un altre, ja van 3. Estem fent la olla. Hem pujat al Pic de la Dona, hem baixat per aquell tubet que es veu allà, hem tornat a remuntar fins al Baciders, hem baixat aquí baix, hem fet la cresta aquí de Bastiments i ara queda de Fajol i cap amunt.
tornar a remuntar fins aquí dalt, perquè en Marc, si no, no podia dormir aquesta nit, de no haver arribat als 2.000 metres positius. Bona volta, 2.000 metres, 15 quilòmetres. Ara que encara hem d'arribar a baix. Bueno, sí, clar, encara faltaran 3 quilòmetres més, o 1 quilòmetre i mig. Aquí seran els 2 grans de fajol perfectes. Ara venim de dalt, Ja veus, nano. Hòstia, que guapo, tu. Very nice day. T'has passat bé, Marc? Molt. T'has divertit? M'he disfrutat molt, tio. Això és el que compta. Perquè això en companyia sempre... Molt a més, sí. Home, sí, tio. A veure, jo ja soc també de la sola, no tinc problema. Però clar, tio. Està més amè, vas xerrant. Molt bé. A part... Practicing English, A part de practicing... tot això, I quin català que té per ser Nova per ser de Nova Zelanda. Doncs fins aquí l'aventura d'avui. Passadeta, fins al cotxe, i cap a casa a dinar i a fer feina a casa, que encara haig de pintar el puto balcó. Ciao!